aquesta cursa que va començar ara fa tres anys eh, d'una manera que eh, parlàvem amb en David i dèiem el primer any, dèiem si som 200 estarem molt contents i doncs és una cosa que com veiem de la manera que la gent se'ns hi ha volcat i la manera que se'ns ha consolidat Bé, bueno, no estem molt contents a nivell de la Vall de Vianya poder fer una cursa d'aquestes i donar a conèixer el nostre municipi per nosaltres és molt important. Estem presentant la tercera edició de la Romànica Extrem. Aquesta prova que va néixer fa aproximadament 4 o 5 anys amb un grup de voluntaris d'aquí al municipi que ens agradava doncs, caminar i córrer per aquests nostres camins. I mira, un dia ens vam plantejar fer aquesta prova i ja portem 3 anys i la veritat és que encara no ens acabem de creure doncs, la consolidació que ha tingut tan ràpida aquesta prova, sobretot veient que avui en dia el mercat de, de curses de muntanya és molt ampli i que cada setmana s'ofereixen quantitat de de proves i cada vegada doncs, sembla que algunes van creixent, algunes sembla que no tenen tant d'èxit i nosaltres de moment tenim la sort de, de que ens mantenim a, a, la posició que vam anem creant cada any per consolidar -nos. Una mica el plantejament de les activitats d'aquest any serà molt similar al de les altres edicions. El dissabte farem la recollida de dorsals, el diumenge hi haurà tot el que és la, la cursa pròpiament dita, a la zona de sortida i arribada tindrem activitats doncs, per tots els familiars, pels acompanyants, amb tema de passejades en burro, activitats pels més petits, i tot d'activitats doncs, perquè la gent no vingui únicament al corredor al matí a les 8 surti i arribi a les dues, es dutxi i marxi, doncs, sinó que tant el corredor com la família puguin, puguin gaudir o profundir una mica més de, de lo que els oferim nosaltres aquí a la, a la Vall de Vianya. I aquest any una de les activitats eh, que estrenem és la presentació o la pasta party que n'hem dit al restaurant Calanàsia, que això ho farem el dissabte al vespre una mica la idea és provocar o ajudar doncs, a que la gent que vinguin aquí el dia abans de la cursa es puguin instal·lar doncs, en els allotjaments que tenim aquí en el municipi o bé si volen acampada o en la zona de l'hostal nou, però que la gent pugui fer la recollida de dorsals, puguin fer tot el preparatiu amb tranquil·litat i al vespre pretinguin aquesta activitat, el, un sopar que els hi preparem eh, per esportistes, un sopar que nosaltres creiem que és eh, molt interessant doncs, que ho puguin disfrutar aquí al nostre municipi. Jo aquest serà el tercer any que la faig, vaig fer el primer any i el segon any, i bueno, és una, una cursa que no és pas molt amb molt de desnivell, hi ha un 2.000 positiu, no? més o menys, sí. és una cursa molt, que es corre molt, els, bueno, els paisatges és, és espectacular, una cursa molt ben organitzada, David, que és el coordinador, s'hi evoca molt i molt, i, i bueno, el territori tot és espectacular. Vull dir, aquest any moltes ganes de que torni a ser el dia de la cursa i tornar a disfrutar, com he fet els dos anys. Una cosa que també valoraria de la, de la prova de la romànica extrem, evidentment el lloc, la, la, la vall de Vianya com a municipi, si tenim en compte la vall la part aquesta d'aquí de l'Hostal Nou i tota la vall del Bac realment és, és espectacular. El fet de que es busqui eh, intentar passar per totes les ermites, no el mateix any, sinó al llarg de tots els mm -hmm. anys, jo crec que això li dona un valor afegit i crec que és una cosa que també de cara a la gent que ve de fora s'hauria d'explicar de, fins i tot més, no? És veritat que el corredor, potser quan hi entrenes o hi vas a córrer, sí que disfrutes del paisatge, però la veritat és que el dia de la prova eh, el paisatge no no, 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 mires gaire, el paisatge, no? Eh, el que passa és que, és que sí que jo recordo també des de la primera edició que es va fer, eh, tothom amb molta il·lusió, i va funcionar molt bé, però... També va haver-hi molta gent que va dir, ostres, que hi ha dhaver més corriols, ha d'haver-hi més d'això, eh? i això l'any següent ho era més. I per tant jo crec que també les demandes o els comentaris de les persones a nivell d'avitollaments, de, de tipus de recorregut, doncs s'han tingut en compte i jo crec que té una mica de tot aquesta, aquesta cursa. No? Nosaltres vam fer el primer any, vam obrir la, la cursa amb 500 dorsals eh, i el segon l'any passat vam ampliar 100 dorsals més i arribar als 600. Eh, I aquest any vam obrir les inscripcions el dia l 1 de desembre i per sorpresa doncs, el 20 de gener ja vam, vam tancar que havíem omplert tots els, tots els dorsals. Eh, ara mateix tenim unes 60-70 persones en llista d'espera, que, son, que són les persones que han vingut o que han entrat a la pàgina web i fiquen inscripcions tancades i ens envien un correu i si hi ha alguna baixa doncs, eh, estic interessat en poder-ho aprofitar. Però una de les coses que hi ha en el nostre reglament o en les nostres bases de, de quan vam crear aquesta cursa és sempre prioritzar la, la qualitat, davant la quantitat. Per tant, tenim clar que no volem fer una cursa massificada en el fet de dir obrim les inscripcions i tanta gent com ens demani els farem, sinó que ens estimem més tancar 700 i, i poder veure doncs, que a aquesta gent hi podem donar el servei, les necessitats i que la infraestructura que tenim de gestió eh, ens permeta tot això.